Mira, avui se culmina una de les fases més importants dins de lo que són els processos participatius que surten de l'Agenda 21. Avui, per exemple, en aquest acte, en aquest segon fòrum, que com podeu veure a l'eslògan se diu Mou Fitxa, els benicarlandos tenen l'oportunitat de poder aportar totes aquelles propostes que creuen convenient per poder construir tots plegats un Benicarló de futur, un Benicarló més prosperitat, etc. Totes les propostes que sortiran avui, que se faran una valoració, aquelles que siguin prioritàries i estiguen més ben valorades, les passarem als diversos departaments que estiguin implicats municipals perquè en la mesura de les seues necessitats les puguen anar dotant de pressupost per l'any que ve tirar-les endavant. Per tant, esperem que la participació en esta jornada siga la màxima possible i anirem comentant a veure com ha anat. Bueno, m'has contestat tot. Tu vols alguna altra cosa?